Sí. Digueu, Comencem, Bueno, bon dia. Avui estem en un dels molts solars que hi ha a la ciutat de Barcelona, que estan obtenint llicències d'obres i que quedaran fora de l'aplicació de la mesura del 30%. Per exemple, en aquest solar en concret s'aniran a construir 1.600 metres quadrats d'habitatge, serien 16 habitatges, i dels quals podríem estar aconseguint ara mateix un 30% d'habitatge protegit, que serien uns 5 habitatges sota preu regulat i sobre preu protegit. I us convoquem aquí als mitjans amb la idea d'això, de fer visible la situació que ens trobem d'emergència en què s'activi la mesura del 30% per evitar que els promotors i constructors d'aquesta ciutat estiguin evitant l'aplicació de la norma de la reserva del 30%. Jo soc el Daniel, de l'Assemblea de Barris per un Turisme Sostenible. I volíem també una mica actualitzar el procés que estem seguint en el diàleg entre Ajuntament, Generalitat i també organitzacions socials. En el mes i pico que portem des que es va aprovar definitivament a l'Ajuntament la mesura del 30%, hem assistit a les dues reunions tècniques que han tingut lloc entre totes dues administracions. En aquestes reunions hem pogut confirmar una bona disposició per part de les dues bandes per agilitzar la tramitació, i això d'alguna manera és una cosa que ens satisfà. Sabem que això també d'alguna manera passa perquè estem nosaltres a sobre fiscalitzant-ho, però alhora també ens adonem que tot i aconseguir agilitzar els ritmes habituals de l'administració, aquests queden clarament per sota de les necessitats del carrer i de les exigències que tenim les organitzacions socials. En aquest sentit, cal dir que nosaltres, com a grup promotor del 30%, ens havíem imposat un calendari d'alguna manera exigent des del començament, quan vam presentar les mesures al febrer. Malgrat totes les dificultats, tots els terminis que havíem posat es van complir, contra molts pronòstics tant de l'administració com dels privats, etc., fins a l'aprovació definitiva a l'Ajuntament a finals del setembre. Nosaltres, continuant amb aquest calendari, exigíem l'aprovació a la Comissió Ajuntament-Generalitat durant el mes d'octubre. Malauradament, el mes d'octubre ha acabat i no s'ha donat el vistiplau des de la Generalitat, i això és una cosa que d'alguna manera ens indigna i ens fa adonar-nos que l'administració un cop més no està a l'alçada de les necessitats i de les exigències des de les organitzacions socials. Per altra banda, és veritat que avui us havíem convocat als mitjans per anunciar una data, cosa que no podrem fer perquè ahir mateix d'alguna manera la Generalitat es va fer enrere, va dir que per problemes d'agenda no podia assumir la data que havia confirmat dies abans. Nosaltres tot això d'alguna manera ens sorprèn bastant, una excusa d'agenda a aquestes alçades, amb tot el que ha comportat a nivell comunicatiu, polític, etc. La mesura del 30% ens sembla molt estrany. Per tant, volem exigir cap més dilació, volem demanar immediatament un gest per part del conseller de Territori, Damià Calvet, i volem que això s'aprovi ja, perquè no podem esperar més. Sí, de fet està aprovat, no? Però falta posar-ho en marxa. Digues tu i així varíem una mica. No, sí, han hagut les reunions bilaterals entre l'Ajuntament, les reunions tècniques, no hi ha cap dubte tècnic, i aleshores l'únic motiu és que s'ha d'acabar de reunir aquesta comissió, que teníem una data que era el 14 de novembre, una data que no ha respectat la Generalitat, i que un dia com avui, que venim... Avui havíeu de dir que el 12 de... Que el 14 de novembre es faria la reunió, però no pot ser possible. Exacte, com ha explicat el company, la Generalitat ahir, tot i que era una data que estava confirmada amb l'Ajuntament de Barcelona, doncs es desdiu i diu que per problemes d'agenda, la qual cosa és una resposta molt peregrina en aquestes alçades de la mesura, com diu el Dani, doncs no és creïble. Aleshores, nosaltres el que exigim un dia com avui, que venim d'una sentència del Tribunal Suprem on s'està demostrant que s'ha posat un altre cop més al servei de la banca i dels serveis financers i de les immobiliàries,
doncs no volem pensar que la Generalitat de Catalunya i el Damià Calvet estan fent el mateix i dilatant d'una forma deliberada, sense excusa, amb excuses, a l'aplicació d'aquesta mesura. Per tant, nosaltres exigim des d'allà que s'apliqui, que s'aprovi i que es tingui aquesta reunió abans del 14 com a mínim, que era el que ja s'havia acordat, i si no ens veurem obligades a fer mobilitzacions al carrer i de tornar a defensar el dret a un habitatge protegit a la ciutat de Barcelona, i a més hem de recordar que era una mesura que l'Ajuntament ja ha aprovat. Per tant, la Generalitat de Catalunya el que està fent ara és dilatar i posar pals a la roda a una decisió soberana de la ciutat de Barcelona on aquesta mesura ja està aplicada. Per tant, hauran de donar respostes de per què estan fent això. Ana Menéndez de la FAP, perquè no hem d'oblidar que en aquest tràmit el que tenim és no tenim una suspensió de llicències, per tant continuen entrant llicències que s'escapen de la mesura, és a dir, continuem perdent habitatge públic ara mateix, habitatge protegit. Teniu dades? Perdoneu, està allà. Del nombre de llicències? Sí, més o menys. No, però sabem que són moltes, són centenars i que continuen... L'Ajuntament ja va dir que havia tingut 600, més de 600 peticions des de la Exacte. mesura. Per tant, aquesta no suspensió de llicències que va ser pactada entre grups polítics està provocant que aquest període sigui especialment gravós per la ciutat i per la modificació del PGM. És a dir, que exigim una aprovació ja, una aprovació definitiva que canviarà el paradigma d'aquesta ciutat respecte a la construcció d'habitatge. Una última pregunta, si us puc, com a representants de les vostres associacions. Què en penseu de la decisió que va prendre ahir el Tribunal Suprem sobre que el client acabarà pagant l'impost de les hipoteques? Si em podeu dir una mica quatre? Bueno, nosaltres des de la PAC, com saps, hem convocat i preferim esperar les declaracions que farem ara a l'oficina de Bànquia, que ens vam visitar, perquè Bànquia és un dels bancs rescatats amb diners públics i que més es beneficiarà que aquest impost que han de pagar elles, doncs ara comenci a pagar la ciutat, bueno, ara no, continuï pagant la ciutadania, un clar violació dels drets i per tant nosaltres farem les declaracions oficials a l'acció. Sí. Vale. Anem a una. Et fem esperar-te una miqueta. Vale. Perfecte. Vale, moltes gràcies. Gràcies. A vosaltres, o no?